Esa es la figura de... de... pedra... sorrenca... que la va fer el Garriga, el Josep Garriga, però no va acabar, que tenia 18 anys, no va acabar perquè tenia les mans, se li van esgarrar les mans, però és molt guapa. I també estes rajoles són de mostra catalana, algunes comprades als mercats i altres tretes de cases i masies enderrocades a Cerdanyola. Aquesta és de... aquesta és de la casa Bernet del carrer Santana. Aquí hi ha uns quadres d'artistes que no són de Cerdanyola. Aquest és un quadre d'un presoner soviètic dels anys 43-44. Aquests dos són del senyor Bamon. Àngel Bamon. Això són rajoles de mostra catalana, com la de l'escala. Aquelles dues frontals que són més grans, no són de mostra catalana, són de 20 per 20, són de 30 de cuines al carrer Sant Ramon. Anem mirant cap aquí, mira, aquí tenim el Ledo, i això és la... que van baixar de Sabadell. Van decretar la República Popular de Ripollet. Aquí, quan es va entrar a la República, i aquí, el monument que preparava en Viladomada, amb la de Sant Ramon. Aquí vaig tenir un original d'en Goy, i aquesta senyora, que és del pare del Josep Garriga, es deia Sebastià Garriga, era un aficionat, feia bastant bé l'escultura. Aquest bust és atribuïble a Viladomat. No està firmat, però aquesta senyora era una llevadora que es deia Adelaida Monteix. Ja, explicant, hi ha bastanta cosa, però ens dedicarem més que res a la cosa local. Aquesta és de Manyosa, Salvador Manyosa. Aquí hi ha Sant Ramon Nonat, que el vam salvar d'un container de Can Serra Parera. Aquell nano sóc jo, que no m'ho dit. Aquesta és una terracota de Josep Garriga. Sí. Aquí hi ha... és molt curiós perquè està fet... és una dona modernista, però està fet en retalls de segells, de molt antics. Aquí hi ha un original d'en Castanys, de l'antic Castanys, unes estampes de Apel·les Mestres. Aquí tenim un dibuix, un esbós de la República, del Manyosa. Aquest negre, factoria Uralita.
i una galeria de fotografies, no són autèntiques, són reproduccions de quadros d'un pintor que es deia Fèlix de Pomes, que era artista de cine o director de cine. I la seva casa la van enderrocar fa pocs anys al carrer dels Cines. Aquesta és doña Isabel Serrablo, el seu marit, en Jaume Vigó. En Viladomat i l'Agustinet, el pare d'en Jaume Vigó. Aquí una Santa Cecília, Santa Cecília Manufactura Zuralita, molt maca. Un armari de pagès antic convertit en planter. Aquesta porcelana és de la Cartuja de Sevilla, que era els plats que la burgesia catalana de pagès ho tenien com un tresor. Aquest escalfapatxes el vaig fer uns 20 anys. Una figura feta als tallers Lena, segurament el model fet per en Viladomat. Aquesta república feta en 1290 pel Josep Garriga, i aquestes muntanyes, la idea d'aquestes muntanyes me la va donar la Marucci. Aquí una escultura d'en Ricard, un deixeble d'en Viladomat. Aquell caparró d'allà és en Viladomat. Una atleta, un petitó del Josep Garriga, i una maternitat al racó de Josep Garriga, que és una terracota. Després, aquí hi ha dos originals de la Marucci, de llibres, d'aquestes etapes de llibre que va fer. Aquesta és una figura que no té res a veure amb Cerdanyola, però és d'un escultor bastant famós, modernista. Es deia Lambert Escalé. El cap de Viladomat, que n'hi ha tres, quan va fer l'homenatge vaig demanar permís a la família, al Calquico, i me'l va donar. No vaig pagar la meva butxaca. N'hi ha tres perquè, i el curiós, és tret d'una escultura d'un sacerdot missioner mallorquí que a la Florida va fer molt pels indis a la Florida. I si veus un conjunt de figures, hi ha un que està agenollat i és en Viladomat. I per fer el cap, el Ricard, que era el discípulo d'ell, va tenir que serrar el cap per fer-li la màscara i fer la foneria de... Va ser a Reus. Se'n va fer tres. Un que està a la biblioteca, aquest, i l'altre està a les Caldes de Gordany. Aquí també hi ha uns cavalls, les Eues d'Andorra, també són d'en Viladomat. És un original d'en Coll, que a més, m'han
entregava l'editorial a darrere ja i posava els colors amb aquarel·la. És curiós, no? Van dir d'estany el Di Stéfano i en Gubala, que va jugar dues o tres temporades amb l'Espanyol. I aquí hi ha aquests dos, són un piso. I aquest és d'un pintor, un dibuixant basc, que no és gaire conegut. Hi ha una vidriera que si la tanquem, veuràs amb les vidrieres. Yeah.